Va ser aquella cançó que deia "Vull ser feliç", "I will survive". Senyores i senyors, ens esperim amb l'última actuació de la nit, amb aquesta veu fantàstica, la pell de gallina. Susan! Som. Ja, perquè volia esperar que fos un home que estiguessis aquí. Vine, vine, vine. Vine, vine. Quin barbari. És que és tímida. Tota la setmana ensenyant-ho. Què tal? Vinga, pugui. Esteu cansats? Has ballat molt, tu, eh? És que he ballat molt. Jo feia, estava mirant el ball i ja estava jo, cansat. Jo que els volia fer ballar una mica més. Sí, el mambo. No sé, ah! No sé, no sé. Hola, hola. Sí, hola, hola. Hola, què dic? Què? Hola, hola, això no és català, eh? Què dic, què dic? Hola, hola. No és d'aquí, no? D'on és? Ah, és de Reus. De Reus és d'aquí, home. Ens deixem el breu de Susan Vega en directe des de la festa de l'Argentera. Gràcies. Això és una sorpresa per mi. Hola, tia, tia. Vinga, vinga, món. It's funky time. Oh, yeah. Oh! This hit the ice on the shelf, faster than white gold. This form the hood goes and good country. My face is silent, violent. Live it up to the set. The chap's song we send around. Gonna kiss myself. Gràcies per ser com és.